Som-hi? En el capítol anterior, Alfons, vam analitzar, vam revisar, no?, la caiguda de la Unió Soviètica i ens vam quedar en el país, a la Federació Russa convertida en un caos, no? Les acaballes de Yeltsin, no? Sí, sí. I avui el que farem, Alfons, no?, és parlar de Vladimir Putin, no? I mirar d'entendre com és que en només un any aquest desconegut, no?, de la política russa es converteix en el president del país, no? I comencem per on? Bé, potser deixa'm donar una dada per comprendre la globalitat del caos de l'etapa Yeltsin, només una dada, i és que hi ha un any, que crec que va ser l'any... Ell agafa el poder l'any 91, doncs crec que és l'any 92, que la taxa d'inflació, ho dic perquè la gent compari la taxa d'inflació, per exemple, doncs aquí està el 3,5, el 4, no? Era el 2.500%. Ja està tot dit. Era el caos absolut, no? Bé, i aleshores, diguem, això s'acaba realment amb el moment en què ell, per raons moltes, d'alcoholisme absolut, i de moltes malalties i de molts problemes de cor, etc., doncs ha de plegar, i llavors, però qui l'ha de substituir? Llavors hem de veure els orígens d'un ciutadà que ningú quasi coneix, que es diu Vladimir Putin, no? Qui és Vladimir Putin? D'on surt aquest personatge? Bé, Vladimir Putin és un home que neix a Sant Petersburg, deu tindre a l'entorn de 73 anys, així, més o menys, i, evidentment, neix en plena etapa de la Unió Soviètica. Vull dir, és fill d'una família treballadora, d'un nivell molt baix, vull dir, viu en un apartament típic de l'època compartit. Compartit vol dir que hi ha diverses famílies visquent en un sol lloc. La seva mare treballa en una fàbrica i el seu pare també. El seu pare treballa en una fàbrica, diríem, a mig temps, perquè el seu pare va estar durant la Segona Guerra Mundial amb un submarí en rus i va quedar molt ferit fins al punt que creien que es moria. El van salvar, però és un ferit de guerra, és un home que està tocat. Llavors hi ha molta fantasia respecte a l'ascendència i inclús es diu erròniament de que el seu avi, que va morir quan ell tenia 12 anys, havia sigut el cuiner de Stalin. Tot això és fantasia. Està bé, queda bé perquè queda maco, però no. El seu avi era un cuiner que va estar a alguns restaurants, probablement millor va estar amb algun equip que treballava pel Kremlin, però era un ciutadà més normalet. O sigui, ens trobem amb un nano jove de carrer, que no ve de classe privilegiada, ni tampoc ve de la nomenclatura, és a dir, ni del nivell segon ni de res. I aquest nano, com a nano del carrer, s'ha de guanyar la vida, que dic jo. En una ciutat devastada per la guerra. En una ciutat devastada per la guerra, com és la ciutat més devastada a l'època, no era Sant Petersburg, era Leningrado, una ciutat duríssima, com tothom sap, Stalingrado abans, aquesta gran ciutat que va, gràcies a la seva capacitat ara es diuen resilience, però la resistència, la seva capacitat, va impedir que l'exèrcit nazi entrés i allà va perdre la guerra. Bé, aquest nano, en aquesta ciutat, torno a repetir, és un nano de carrer, i al carrer sempre hi ha les disputes típiques entre els nanos, no? Ell destaca ràpidament perquè és un paio que té una força física més superior al que sembla pel seu aspecte. Fins al punt que un dia, i això és anècdota, però és important per comprendre el personatge, un dia estan allà un grup de nanos, i s'estan realment batussant, i llavors passa un personatge que no saps qui va ser, un adult els veu, i en un moment determinat l'aparta amb ell i li diu: tu tens capacitat per fer judo, jo et portaré a una escola de judo i inclús et pagaré les primeres classes, a veure si t'espaviles, i el porta a una escola de judo. Estem parlant d'un nano que té 12 anys, i realment es demostra que aquest tio tenia bon nas, perquè fa molts anys que el senyor Vladimir Putin és cinturó negre. El que sàpiga una mica de judo sabrà que és el nivell més alt. Per sobre del nivell del cinturó negre hi ha 2 nivells més, però que també els ha aconseguit
Passa que, evidentment, ha deixat una mica, per dir alguna cosa, perquè el judo no deixa de ser un paral·lel amb la visió zen d'una filosofia de la quietud. Vull dir, aprofites la força del contrari, per dir-ho d'una manera senzilla. És a dir, aquest home està educat amb aquesta disciplina d'aprofitar realment els recursos propis i els aliens, i això el marcarà per sempre. Bé, aquest nano estudia, és un estudiant mig alt, no és un crac, però és un estudiant mig alt. Com hem dit, l'altre dia vam parlar, realment a la Unió Soviètica, si una cosa la tenia, és que tothom que tenia mínima capacitat estudiava, i era absolutament gratuït, és a dir, que arribava, i ell va estudiar dret. És a dir, va estudiar primer al high school, el batxillerat, i després va estudiar dret a la mateixa universitat de Sant Petersburg, per dir-ho amb les paraules d'avui dia, i després acaba la carrera amb unes notes correctes i llavors s'especialitza en dret internacional. Per què? No se sap. Ho fa així i prou. Quan està a la universitat ja és reclutat per la KGB. Molt bé. Aquest és l'episodi que tothom coneix d'ell, no? Això és l'episodi, sí. És reclutat per la KGB perquè la KGB buscava personatges que tinguessin un nivell intel·lectual suficient, que fossin realment forts físicament i que tinguessin una capacitat d'aprenentatge per endavant. Així és de clar. I quines feines fa a la KGB? A la KGB ell és un personatge bastant irrellevant, és a dir, és un personatge més, està fent feina, quasi diria, civil, que es diu, no és molt important. Així que realment el que fan és que l'envien a Dresde, Alemanya, recordeu, Alemanya a Dresde, Alemanya Oriental. Què es fa a Alemanya Oriental? Revisió de possibles persones que estiguin contràries al règim, així és de clar. Ell, de tant en tant, fa estades a Moscou per perfeccionar. I una d'aquestes estades es donen compte de que té una altra virtut, i és que és un home que aprèn molt ràpidament les llengües. Això és bastant normal en la societat russa. L'eslau és un territori on la gent té més facilitat per aprendre idiomes que altres territoris, més que els anglosaxons, per exemple. Però és que a sobre, en aquesta escola, hi ha una cosa curiosa, que jo no l'he sentida mai, i és que aprenen, si per exemple tu estudies alemany, però has de ser tan alemany com els alemans. Què vol dir? Que pots parlar alemany, però has de parlar... Ara vull que parlis amb l'estil de que si fossis de Baviera. Ara vull que parlis... I arriben a aquest punt. Arriben a aquest punt. Caram. Arriben a aquest punt. Amb els accents. Arriben a aquest punt. I amb les tonalitats. Arriben a aquest punt. I ell destaca. Entenc que aprèn alemany, no? Sí, ell domina l'alemany. I altres llengües. No, ell diverses llengües, però i l'anglès. Però la gràcia d'això és que agafen l'accent i la tonalitat, que a vegades és diferent, no? Sí. No és el mateix el Cockney d'un barri de Londres que el d'Oxford Street. No és el mateix, no? Bé, aleshores, aquest xicot que està a Dresden ja, amb aquesta formació, fa labors d'espionatge. És a dir, per què és judoka? I llavors té totes les capacitats que no cal explicar. No oblidem una cosa que és important que se sàpiga, i és que la KGB, com la CIA o l'M16, és un estat dintre d'un estat. És a dir, avui dia ens preguntem com pot ser que el president Trump, amb aquesta capacitat que té de manar a tot arreu, però li surten a vegades petits grans o grans, perquè la CIA fa el que li sembla. Perquè la CIA sempre ha fet el que li sembla. I l'M16, el mateix. L'M16 necessita un cap de govern que no l'ha tingut els últims anys al Regne Unit, que els condicioni i els limiti, perquè si no van per lliure. Però la KGB el mateix. La KGB és un cos molt disciplinat. Curiós, no? En un règim com el soviètic. En un règim com el soviètic. També anava per lliure. També anava per aquí. També anava per lliure. Tenia la seva pròpia dinàmica. I segurament condicionava a vegades el mateix. No, condicionava molt. Ja. Condicionava molt. Clar, amb tot això es produeix la caiguda del mur. I ell ho viu allà, Ell ho viu a Dresde. Ell està a Dresde, cau el mur, cau la simbologia,
el que fa que l'any 91 ja tinguem una federació russa, ja no és la URSS, i aleshores ell queda una mica, com tots, una mica despenjat, i on torna? Torna a casa seva. Se'n torna a Sant Petersburg. A Sant Petersburg, amb la nova federació russa, hi ha hagut unes eleccions per l'alcaldia, que les guanya un personatge que de seguida destaca, que és un Shostak, que és un personatge, és un liberal dintre de lo que seria... No és un neocon, ja que ha fet la distinció, però sí és un liberal. És un liberal que està, diguem, una mica a l'equilibri entre els valors de sempre, eslaus, russos, i també els valors occidentals. Bueno, aquest home li recomanen i el posa de secretari, però un secretari. Per tant, comença a fer de funcionari. De funcionari... A l'Ajuntament. Sí, a l'Ajuntament, però amb un funcionari a un nivell pobret, diguem, pobret. Però és molt espavilat. I com que el Shostak, de cara justament a guanyar notorietat de marca dintre del món de la República, doncs viatja molt, és el major, és l'alcalde d'una població molt important, la segona més important de la Federació Russa, doncs ell a vegades el substitueix. I com que resulta que aquest secretari ho fa bé, en Shostak el que fa és que el nomena cap de gabinet. I com que l'altre continua viatjant, li dona poders perquè com a cap de gabinet faci una mica les seves funcions, el qual vol dir que ell estableix contacte amb tots els col·lectius. I una cosa important d'aquest home és que, diguem, es relaciona amb tothom, però amb ningú. És a dir, ell juga totes les cartes. Juga les cartes realment de la gent que estaven a l'entorn de l'alcalde, són fidels a l'alcalde, però també juga les cartes dels ex-KGB, perquè la KGB ha desaparegut, però ha canviat de nom. És a dir, que els caps de la KGB, aquests sí que són liquidats, no físicament, però sí que són trets perquè van estar dintre de l'intent de cop d'estat, però els nous són gent de tota la vida, és a dir, ja no es diu KGB, és igual, es diu d'una altra manera, però és el mateix, la mateixa estructura de poder. I també es relaciona amb els que estan començant a generar l'oligarquia, també. Els coneix a tots, és a dir, ell en aquest sentit es mou molt bé, és molt fidel, sempre, això és una altra característica important d'en Vladimir Putin, és un home fidel a la seva gent. Ho dic això perquè l'any 96 en Shostak perd les eleccions, es torna a presentar i perd les eleccions. Però ell continua estant al seu costat. No canvia, no es canvia la camisa. Ell no se l'ha canviat mai. I també s'ha de tenir en compte per saber com és el personatge. Es queda una mica penjat, i aleshores, normal, sí, perquè clar, si resulta que... Estem al 96, Estem al 96, sí. I arriba al poder al 99, 2000, sí, no? al 99, Què passa aquests anys? No, doncs el que passa és que llavors algú li diu, bueno, queda't aquí, però apareix el que és l'intendent del Kremlin, que és un personatge bastant... que ja ho era a l'època soviètica, l'intendent, ja sabeu, no? És com el majordom, però el Kremlin no és un pis del Passeig de Gràcia. No, clar, són moltes, però que es cuida, diguem, del dia a dia de l'entitat, per entendre's, no? I per què el contracte? Bueno, perquè té la recomanació del Shostak. És a dir, a pesar de que no guanya les eleccions, és un home important, és un home, a més, molt estimat per la població i diguem, considerat com un líder natural. Llavors, bueno, el contracte... Ja el tenim en l'administració presidencial. Ja el tenim al Kremlin. A fer què? Perquè el contracte, per què? Bueno, com que ell ha fet dret i dret internacional, el contracte pels afers relacionats no amb temes fiscals del dret internacional. Que és un tema també que exigeix ordre, perquè allò era i en aquell moment, estem parlant del 96-97, era un caos, i el primer que es posa de manifest és que aquest tio posa ordre a l'estructura que té, entre uns quants, això s'ha de fer sempre, quan entres en una organització, fer neteja, perquè segur que hi ha gent que sobra, i ell ho fa bé, i bueno, diguem, comença a ser conegut dintre del Kremlin. En Yeltsin no el coneix de res.
any 96, a mi un dia el va veure pel carrer. I en Yeltsin tampoc no en sap res d'ell. d'ell. En Yeltsin no Encara no. No s'ha enterat gaire. Bé, això dura un parell d'anys, estem al 98. I aleshores, com es veu que el senyor Yeltsin està molt malament, està malament de tot, està malament de salut, està malament de tot, les decisions ja no les pren ell, això també ho van comentar, sinó que les prenen la família. La família, hi ha dues famílies, no? La família directa i la família dels amigos i conocidos, que diguem. La família directa és la seva filla i el seu gendre. Sí. Però quan dic això és perquè són els que prenen les decisions, està documentat, que digueu. Hi ha una descomposició Hi ha una descomposició. I llavors, en la presidència de Rússia. l'única entitat dintre d'aquest caos que encara s'ha sentit una mica més tinguda, però que encara té capacitat de resposta, és la nova KGB. La nova KGB és la que diu, això no pot ser. Això no pot ser. Aquest senyor se l'ha de donar de baixa, no pot ser. Llavors es diu de que dibuixen el retrat robot del com ha de ser el nou cap. Això la KGB. La KGB, sí. És la KGB la que fa això, no l'exèrcit. És la KGB. I llavors diuen, bueno, ha de ser, en primer lloc, aquest tio és un vell, ha de ser un home jove. Aquest tio està fet una olla, ha de ser un home atlètic. Aquest tio és dispers, ha de ser un home d'ordre. Llavors comencen a mirar dintre del que corre i ell surt proposat. I llavors li diuen al Yeltsin, millor dit, li diuen a la filla del Yeltsin. La filla del Yeltsin té unes entrevistes amb ell i, bueno, li cau bé. Clar, a la vida hi ha un component atzarós, no? És a dir, si aquell dia aquesta senyora no hagués esmorzat bé, jo què sé, a millor resultat no li hagués caigut bé, no ho sé. Això ja és una hipòtesi meva. Li cau bé i llavors el condueix a que conegui el seu pare. Al seu pare també li cau bé, perquè li cau bé tot el que li digui la seva filla. Li cau bé, però clar, li cau bé per fer què? Llavors, el primer que fa és fer-lo cap... Això ja estem a l'any 99, Agafa't, O sigui, al gener del 99, ell és una persona que treballa al Kremlin portant temes de naturalesa internacional fiscal, ¿vale? Al febrer del 99, després d'aquesta entrevista amb en Yeltsin, el nomena en Yeltsin cap de seguretat personal. El mes d'abril, 2 mesos després, el promociona, ja no personal, el fa cap de seguretat de tot l'Estat. O sigui, què vol dir això? Vol dir que està per sobre de tots en termes de seguretat. Això vol dir que la KGB depèn d'ell. O sigui, la KGB l'ha promocionat per entendre's i ell compta amb la KGB. Això estem ja a mitjans d'any. Com hi ha una recaiguda forta de salut d'en Yeltsin, la KGB pressiona i llavors és nomenat primer ministre. Vale? Primer ministre. Estem cap al setembre. Vale? I al 99 en Yeltsin torna a tindre una recaiguda molt forta de salut i la KGB torna a pressionar i és nomenat president interí. És a dir, que amb el transcurs d'un sol any passa d'una posició de funcionari relativament important dintre del Kremlin a president de la Federació Russa. És el cas més extraordinari que jo conec políticament d'una persona. És a dir, llavors es diu quina influència, què és el que ha donat suport a tot això? I es parla de moltes corrents, d'acord. Evidentment, també és cert que tant la KGB com l'exèrcit, tots dos han perdut molta força durant l'època de Yeltsin. L'època de Yeltsin és l'anarquia, ja en vam parlar, total. Llavors, aquests dos cossos, que són dos cossos d'ordre, se senten tots dos incòmodes. L'exèrcit pateix molt perquè no es fan inversions, perquè tot està abandonat, i aleshores també té el suport de l'exèrcit posteriorment, però qui mana és la KGB, i continua manant.
I aquest és l'element decisiu I aquest és l'element decisiu. que fa que sigui ell l'home Que sigui ell escollit. i no un altre, sí. Evidentment, els components atzerosos hi són sempre. Sempre, no? sempre. Ara, quan deies això de la filla, no? Aquesta entrevista, Sí. vés a saber, no? Sí. Però en tot cas, l'impuls li arriba... L'impuls li arriba perquè ell, en aquell moment, perquè clar, tu quan entres en una organització paral·lela, que dic jo, a veure, pensem que això és un cos quasi militar, quasi militar. Hi ha nivells, eh? Ell, quan arriba a dalt, és tinent coronel de la KGB, que ja és una posició important. És a dir, s'ho ha guanyat a pols, perquè ha demostrat sempre dues coses. Una fidelitat total al seu cap i després una capacitat de fer les coses que s'han de fer i fer-les bé. Anem aquí ara, Clar, perquè Alfons. el concepte de l'eficiència i de l'eficàcia, a vegades hi ha una expressió que a mi m'agrada dir en anglès, i la repetiré diverses vegades perquè és molt clara. No és el mateix the right things que the things right. The right things és les coses bé, i the things right és realment les coses que s'han de fer. Perquè tu pots fer moltes coses absolutament bé, però absolutament inútils. I ell no ho és, això. És un home de prioritats. Entrem aquí, doncs. Alfons, ja tenim a Vladimir Putin com a president de la Federació Russa i ha arribat d'aquesta manera tan increïble. Tinc un fragment del seu discurs d'investidura o de presa de possessió, que va ser ja l'any 2000. Diu, som un gran poble i junts superarem tots els obstacles. No? Que això ens dibuixa aquest escenari caòtic, no? en el que viu Rússia. Sí. I ell què fa? Ell, en primer lloc, veiem una mica el seu ideari, per no confondre'ns, no? A veure, en contra de la visió històrica dels soviets, els soviets diuen primer un socialisme un sol país, la idea de Lenin, però després la idea és l'internacionalisme proletari. És a dir, escolta, jo tinc una idea, una ideologia, i jo vull estendre aquesta ideologia al món. Aquesta és la idea. I per això neixen partits comunistes a tot arreu. En Yeltsin és tot el contrari. El Yeltsin no és gens internacionalista, sinó que és nacionalista. Ell diu, el primer és Rússia. O sigui, res de... no fer aventures. D'entrada, un nacionalista rus. Un nacionalista rus. Segon, un nacionalista rus... Una pregunta, no t'allarguis massa, que si no... No, vinga. Però aquest nacionalisme rus, quan la Unió Soviètica era la Unió Soviètica, s'expressava? No. Hi era? No. O estava... No, estava aixafat. Per tant, també hi ha una certa emergència. Una emergència del nacionalisme rus. Un cert component euroasiàtic. Això és important també. No és nou, això. Ja el si no té. Una ortodoxia religiosa. No necessàriament vinculada a una creença concreta, però sí, en Putin és un home religiós, o almenys té un component espiritual important, que diu que l'ha ajudat sempre. Després, evidentment, l'Església Ortodoxa Russa hi està d'acord, però és a part d'això. Evidentment, una imposició del món prorus, és a dir, hi ha ciutadans russos en aquell moment entre Ucraïna i Bielorússia hi ha 20 milions de russos que viuen en aquests països. Llavors, ell diu, nosaltres no us preocupeu perquè us protegiré. Això és important perquè la guerra d'Ucraïna en part ve per això. O sigui, esteu realment llançant una artilleria pesada sobre les zones que són de cultura russa, i això jo no puc acceptar perquè són russos. Viuen aquí però són russos. Que no és cert, són teòricament des de Ucraïna és independent, no? Clar, això també és molt important. En aquesta situació, ideari, el gran ideari de l'home, anem a recuperar una mica la Rússia d'Ivan el Terrible, no perquè sigui terrible, sinó perquè va fer l'expansió. Llavors, hem de recuperar tot això. No fugir d'escala, no marxar d'aquí, estem aquí. Ara, hi ha una realitat que és alien amb ell, que és molt important per comprendre també per què es dispara. Pensa que quan ell agafa el poder, estem parlant de l'any 2000. Des del 2002, sempre l'apunt econòmic, des del 2002 al 2012, 10 anys, aquesta economia que està ensorrada creix a una taxa anual acumulativa del 4,5%. Això són estàndards molt propis de Xina, però no de Rússia. Per què creix? Perquè ho fa bé, sí, també, però també hi ha un component aliè que li és molt favorable.
quan ell agafa el poder, el barril de petroli, el Brent, està, posem a 20 dòlars, i llavors, es dispara d'una cosa increïble fins al punt que hi ha puntes de 140. Clar, ell és productor de petroli. Però per la conjuntura internacional, econòmica, no per ell. No. Això és aliè amb ell. Però, clar, és molt favorable perquè això li permet, primer, tornar als calés que l'FMI li havia deixat amb l'època Yeltsin, no? Tornar. I no solament això, sinó invertir en una sèrie de coses que fa que aquella economia que està absolutament desconversada comença a estabilitzar-se i a créixer, perquè un 4,2% o 4,5% anual acumulatiu és una barbaritat. És una autèntica barbaritat. Hi ha un moment en què també es produeix la crisi del 2007, recorda? 2007-2008, la gran crisi financera. Llavors el barril cau, però torna a pujar. Ara deu estar, avui no he mirat, però deu estar a 63 dòlars, no? Aproximadament. És a dir que, a més, ell comença a fer coses curioses. Ell pacta amb l'Aràbia Saudita, ell no està a l'OPEP, no és, teòricament, per raons històriques, no està dintre del club de productors de petroli, però és igual, pacta amb l'Aràbia Saudita, i avui dia aquests dos països, més que els Estats Units, són els que realment vigilen la posició del preu. La posició del preu està en funció de si tu produeixes més o produeixes menys. És a dir, realment... I llavors comença a aprofitar els recursos naturals que té, que els té tots. És que jo sempre dic que la Federació Russa, si volgués, podia tancar les portes i seria autosuficient. No necessita res, té de tot. Té alimentació, el que vulguis. I ja no parlem perquè, a més, ells es donen compte d'una cosa, que a pesar de que tenen molts recursos naturals, el que no tenen és la capacitat de transformar-los i donar valor afegit. I ell ho fa. És a dir, ell diu, no n'hi ha prou en tindre carbó, sinó què fem amb el carbó? No n'hi ha prou en tindre acer, què fem amb l'acer? I aquest pas també és molt important. És a dir, comença a construir una indústria que havia existit en part, però que la recupera i la millora substantivament. Clar, recursos els té tots, És que, si dius, a veure, és que diu gas, què més? Gas, petroli, platí, urani, tant que parlem de l'urani, i blat, i pal·ladium i níquel, el que vulguis, té tot. Clar, un país que té tantes coses i que té aquesta dimensió, 17 milions de quilòmetres quadrats, algo així com... Per tant, entenc que aquí ja Rússia comença a reemergir, no? Rússia emergeix... Després d'aquests anys caòtics, no? De la caiguda de la Unió Soviètica. Emergeix. La Rússia del... En el món, En el món. L'escena internacional. La Rússia del 2010 és una Rússia molt potent. I políticament, és a dir, ara veiem, no? Ara ens explicaves políticament, perquè... Per exemple, com interpreta ell la democràcia? No, ell interpreta que la democràcia és una democràcia, jo dic, democràcia autoritària. És a dir, que ve d'una situació molt caòtica i perquè ell és així, ell diu no. D'ordre. És d'ordre. Llavors, per exemple, s'ha descentralitzat molt el poder, però d'una manera molt arbitrària. Llavors, clar, és un país molt gran. En un país tan gran, un país petit, tot es pot descentralitzar perquè des del centre d'alguna manera supervises si és necessari, però un país tan gran, la república que està tocant al Pacífic, m'entens? No pots donar-li que faci el que doni la gana perquè allò sap. Perquè llavors d'aquí va néixer l'oligarquia, que ha de fer el que li sembla. Llavors ell posa una autoritat, democràcia autoritària, molt centralitzada. Així és com s'explica com s'ha perpetuat en el poder. Clar. També, sí, no? a veure, la mateixa manera en què s'ha perpetuat en el poder el líder xinès. És que, a veure, perquè es perpetuïn les coses s'ha de posar ordre. És que ens agradi o no ens agradi. Les cotes de llibertat, vull dir, no oblidem que per certa gent, i tenen potser raó, hi ha llibertats que són llibertats que diuen, entre cometes, burgeses. Vull dir, que jo pugui prendre'm un cafè aquí o allà, doncs està bé, puc fer el que em sembla, però això
no em porta res. Que jo pugui comprar Coke o Pepsi és una altra llibertat que tinc. Sí, No, i en tot cas tot això es construeix sobre un país amb uns fonaments que són els que són, no? Potentíssims. I d'una història política que és també molt diferent. Clar, perquè, vull dir, en Churchill sempre deia que era una mica incomprensible per un occidental, l'orell de l'ànima russa. No hem de fer d'això lirisme, però és cert que està molt lluny de nosaltres. És un país euroasiàtic, jo crec que és correcte. I amb aquesta situació... Quan dius això, aquesta vocació, és que no és una vocació europea. No, sinó euroasiàtica. Jo soc... La meva realitat és aquesta. És una vocació euroasiàtica. Per exemple, ell li preocupa tant el rus que viu al Caucas com el rus que viu a Vladivostok o a Irkutsk, enmig de Sibèria. Li preocupa el mateix. És a dir, quina diferència hi ha, no? Allà pensem que és un estat amb moltes ètnies, és un estat amb moltes religions, que també és difícil de controlar tot això. Aquí no serveix el consens, cuidado amb el consens. El consens està bé per fer un debat, però al final algú ha de prendre decisions. Jo no sé si vaig citar algun dia, però jo recordo ja l'home que va crear Sony Lakio Morita deia, jo escolto tothom i després la decisió la prenc jo. És a dir, Putin fa el mateix. Llavors, i a més són homes i dones que operen a llarg termini. I això explica també l'ànima asiàtica. Això és molt xinès, molt japonès, molt oriental, però també d'ells, perquè, clar, ells tenen... Hi ha aquesta part també, no? Aquesta part també. És a dir, vull reivindicar, per cert... Això és tan profund, no? Vull reivindicar, per cert, el nom d'una persona perquè vaig citar-lo en un moment i el vaig criticar, que és un bon col·lega, que a més el conec, en Jeffrey Sachs. En Jeffrey Sachs és, per mi, un dels 5 o 6 economistes més importants del món avui dia. I el vaig citar perquè va ser un dels que va escriure el guió perquè passés el que passés dintre de la Federació Russa Tapa Yeltsin. El trànsit del capitalisme, no? Sí, la famosa shock therapy o teràpia de xoc i tot això. Això en vam parlar la setmana passada. Doncs és igual. En Jeffrey Sachs jo crec que va caure del cavall i llavors s'ha transformat, va deixar Harvard, se'n va anar a Colúmbia. Colúmbia és un esperit molt més liberal, jo crec que també aquí hi ha un component de decisió personal i avui dia és un crític molt dur del món occidental, sent nord-americà. I havent conegut com ningú tot el que va passar. I ell explica una cosa anecdòtica que citaré perquè té gràcia. Diu, a vegades un país, la seva cultura i la seva resposta política i econòmica s'explica si analitzes a què es dediquen a jugar quan juguen a taula, vull dir, els jocs de taula preferits. Sí, és una idea que no sé si la recull d'una altra, però és molt bona. Diu, fixeu-vos, als Estats Units quin és el joc de taula preferit? El pòquer. I el pòquer què és? El pòquer és un joc ràpid, és un joc de llestos, diu ell, no pas d'intel·ligents, jo crec que té raó. És un joc d'apostes, és un joc, evidentment, de farols, de fatxendes, que Déu. És a dir, aquest és el pòquer. A més, van accelerats, vull dir, no paren, no? Ara mirem quin és el joc de taula de la Federació Russa, els escacs. No, aquest no és un joc de llestos, és un joc d'intel·ligents. Si a més són llestos, millor, però és un joc d'intel·ligents, és un joc que opera a llarg termini, és un joc d'estratègia, és un joc que saps que quan mous una peça no mous una peça, sinó modifiques l'estructura de les relacions entre les peces, etc. I quin és el joc de taula preferit de Xina? El Go. I el Go, curiós, perquè el que no ho coneix li pot sorprendre, és molt més complex que els escacs. Perquè els escacs, les peces, cada peça té una forma d'operar. És a dir, l'alfil no és el mateix que la torre i la torre no és el mateix que el peó. El Go, totes les peces tenen totes les formes d'operar, amb la qual la versatilitat del joc és molt més complexa. És a dir, jugar al Go és molt més difícil que jugar als escacs. És un joc complexíssim. És a dir, llavors, és un joc d'estratègia, és un joc de gent no intel·ligent, superintel·ligent. Per cert, diuen sempre, jo no ho sé, que en Putin és un gran jugador d'escacs, el qual tampoc ens sorprèn, perquè
una de les imatges que jo tinc des de molt jove, quan vaig anar a la Unió Soviètica, per primera vegada em va sorprendre, quan vaig anar a passejar pel Parque Gorki, la quantitat de gent que estava jugant als escacs per allà. I no solament jugant, sinó que molta gent mirant com observant, no? I hi ha una adoració pels escacs. Que bo, aquesta, no? Sí. Aquesta teoria dels jocs de taula. És una forma d'entendre no, explica coses profundes. No, sí. La realitat, diferent. Aquest rerefons, no? Escolta, Alfons, connectem-nos, abans de fer el per cert d'avui, que no ens allunyarà massa d'aquesta realitat política, però ja per tancar el tema Putin, clar, han passat 25 anys, continua sent el president de Rússia, ara et deia que s'ha perpetuat en el poder, no? Sí. Però per connectar-nos amb la conversa que vam tenir fa 15 dies, no?, per parlar de la guerra d'Ucraïna, i per donar un context a aquell conflicte, no?, i el personatge Putin, etc. No? Sí, bueno, jo crec que ja vam explicar per què va, perquè, clar, hi ha una lectura política, tot això, però no volem repetir el que va passar, és a dir, que hi ha un moment en què realment no es compleixen els acords per part de les parts, per part de l'Occident no compleix en absolut i comencen a fer coses, comencen a apostar per una Ucraïna separada del món rus, cosa que ells no ho poden acceptar, perquè tot allò era el mateix. Ucraïna és independent a partir de l'any 91. I en tot cas ja el que tenim és una federació russa que està en l'escena internacional com un dels actors. Passa que és curiós perquè... Que això ens porta al primer capítol, no?, d'aquest ordre internacional on hi ha tres actors. A pesar de que, home, hi ha observadors i veuen que realment aquest país està creixent després d'aquell caos i tot. Però clar, també fa neteja, i trenca moltes coses, nacionalitza, ja ho vaig dir, nacionalitza, perquè què nacionalitza? Que s'havia pràcticament regalat als oligarques. Tot allò que crec que és molt important. Nacionalitza el gas, nacionalitza el petroli, nacionalitza les comunicacions, diu aquí, això ho controla l'Estat. Tens una opinió molt favorable, Tinc una opinió com a gestor. A mi, jo no analitzo les persones. No. Com a gestor és un cap privilegiat. Com a gestor, a part que jo sóc un home, amb la meva gestió he dirigit empreses tota la meva vida i les emocions me les guardo per casa meva. No, és una anàlisi fred del que ha fet i com ha gestionat. No m'agrada, per això no m'agrada quan es diu que si és bo o és dolent. Jo no sóc qui per donar categories morals a ningú. Va, fem el per cert. Vinga, fem el per cert. Fem el per cert d'avui, que també té molta gràcia. A veure, et vull preguntar, saps que aquest cap de setmana hi ha hagut una cimera de la Unió Europea on s'ha debatut, entre altres coses, no hi ha hagut acord, però estan buscant la manera de quedar-se, no?, amb aquests 300.000 milions de dòlars, que no arriben a ser tants euros, dels russos, no?, de la Federació Russa, no?, de diners de l'estat rus, de fons sobirans també, no?, actius russos, que és una mesura, evidentment és una mesura pel tema de la guerra d'Ucraïna, no? És a dir, aleshores, no han arribat a un acord, no?, però el que volen és tenir aquests fons congelats per quedar-se'ls i amb la idea de que serveixin per invertir en la reconstrucció d'Ucraïna, etc. No? Sí. A veure, això, des del punt de vista jurídic, és una salvatjada. A veure. Per què? Per què? Perquè tu no pots tindre els diners que són teus, i que vingui un tercer i que digui que te'ls bloqueja d'entrada, jurídicament parlant. Això, evidentment, si tu consultes un abogat sobre els drets de propietat, doncs dirà que... Això és una mesura de pressió de la Unió Europea. Però ara anem a veure com funciona això operativament, no?, perquè es comprengui, no? A veure, tots els estats tenen reserves. De quins diners estem parlant? Sí, a veure, la Federació Russa, gràcies justament a tenir una economia molt sanejada, a pesar de les sancions, que no serveix per res, al revés, per reforçar-la, és el quart país del món amb reserves. Reserves, qui té reserves? Aquell que realment va acumulant guanys com a estat i té la caixa plena. Estalvis a l'Estat. Pues sí, ni més ni menys. Ara, clar, aquests diners, si els tens al Banc Central, que són els bancs centrals, és un diner mort, que es diu, no? Llavors, què fan els estats? Els estats agafen part d'aquests diners
i el col·loquen en bancs especialitzats en la gestió. Però no van al Santander ni al Deutsche Bank, no. Van a bancs que estan especialitzats en gestionar carteres enormes de bancs centrals. El banc central d'un altre país que tingui un excedent, Xina, per exemple, que té un superexcedent, és el que té més excedent, Japó, doncs els col·loquen. Entre aquests bancs que operen, que mouen els diners, hi ha un que està domiciliat privat, que està domiciliat a Bèlgica, que es diu Euroclean. I aquí és on hi ha els fons de la Federació Russa. Llavors, a veure, no tots, clar. Les dades que tenim més recents és que en aquest moment la Federació Russa té unes reserves d'uns 700.000 milions de dòlars. Un 40% d'això serien 280.000, doncs està col·locats. La majoria a Euroclean. Els tenia col·locats. Aquests diners donen uns rendiments que, evidentment, se'n van al propietari dels diners, no falla, se'n van. A partir de l'inici del conflicte, de l'inici teòric, del conflicte que es veu entre Ucraïna i la Federació Russa, la Unió Europea bloqueja aquests diners. És a dir, la Unió Europea ja fa un salt mortal, perquè la Unió Europea jurídicament no és ningú. T'anava a dir, ho pot fer, això? No, els advocats diuen que no, però ho fa, i perquè, a veure, els bloqueja d'una manera primer soft, una manera suau, i després d'una manera dura, els bloqueja, perquè a més, què fa? Busca el suport de les Nacions Unides, i en una reunió d'aquestes globals, i en aquell moment, l'emoció i tot això. Però això tampoc val, no val, perquè aquests diners tenen propietat. Estan en un banc privat. Llavors, què passa aquí? Passa aquí que això, com que passen els anys, aquesta gent no tenen els diners morts, els mouen. Però que els congeli vol dir que Rússia no els pot disposar? No es pot disposar. Vol dir que els està agafant? No els està agafant encara. Molt bé. És el que vol fer. Sí, també. Això és el que deia abans. De moment ja està fent dos salts mortals. El primer, bloquejar, que no té capacitat jurídica per fer-ho. I el segon és que el que sí es queda són els interessos. Clar, i què fa amb aquests interessos? Llavors, ells, la Unió Europea, crea un fons per la pau, i els destinen a aquest fons. Però aquest fons per la pau a què es dedica? Pues a comprar armes i portar-les a l'exèrcit ucraïnès. És un disbarat. Però ja no vull entrar en això és un disbarat, un fons de la pau, que resulta que és un fons, tot el contrari. Però el disbarat és que... Clar, però el disbarat és que aquests interessos, abans aquí anaven, evidentment, al seu propietari, a la Federació Russa, no, se'ls queden. I què diu en Putin d'això? En Putin, de moment, no diu res, vull dir, els seus... Escacs. Sí. Això són els escacs. Són els escacs, Està pensant. Són els escacs. Ell pensa que, clar, això davant d'un tribunal penal internacional, això seria terrible, el càstig, perquè, clar, és molt gros, això. Que, per cert, un dels països de la Unió Europea, que aquest és un dels discrepants, ja ha presentat una demanda en un tribunal, el Tribunal de Luxemburg, respecte a això. No respecte a això, respecte que això no es pot bloquejar. No, i el govern belga, potser perquè és el país on hi ha aquest banc... El primer que ho ha fet ha sigut el govern hongarès, que és el granet que els hi surt sempre. Aquest això ja està, ja està presentat i acceptat. Passa que les coses són molt lentes, no? Però bueno, ja està, A més, és que no sé com... Però també he vist que el govern belga, que és on hi ha aquest banc, també ha expressat dubtes que això es pugui fer. Ara t'explico, perquè clar, aquí hi ha un altre component, el component es diu operatiu i el component més macro. A veure, jo soc, per exemple, el Suleiman, l'home fort d'Aràbia Saudita, no? I, evidentment, segur que Aràbia Saudita té Euroclean allà, doncs, no sé, jo què sé, no ho sé. Clar, el Suleiman aquest deu pensar, no és que deu pensar, és que ho pensen molts d'aquests estats. A veure, si això ho hem fet aquests amb la Federació Russa, ho poden fer amb els meus calés. Jo el que vaig fer és treure els calés d'aquí. No solament això, sinó que els vaig a passar part d'ells a yuans, per exemple, a la moneda xinesa. I això sí que és perillosíssim pel sistema. També, no? Perquè això és desvaloritzar, que es diu, és sortir del dòlar. Sortir del dòlar. L'euro és important, però és marginal. Va lligat al dòlar. Sortir de l'euro, evidentment sortir del dòlar i passar-ho a una altra moneda. Per què a una altra moneda? Perquè llavors les transaccions que jo puc fer, per exemple, que això ja passa, les transaccions que jo puc fer a Aràbia Saudita amb Xina,
que és petroli, fonamentalment és petroli a canvi del que sigui, per què les hem de fer en dòlars, en euros? No, les fem una altra cosa. Això és perillosíssim, perquè això el que fa és reduir el pes de la moneda. I després el tema que tu deies, no? Clar, el govern belga i el seu primer ministre ha fet unes declaracions dient això. Diu, això no es pot fer. És que m'imagino el senyor del banc dient al president belga, escolti, que se m'anen els calés. No, però què és això? Aquests tios s'emporten els calés. Perquè, clar, els calés que generen, com tu saps, Hisenda se'n queda una part, no? Se'n queda una part i a l'estat belga li va molt bé, i al govern belga, per equilibrar el seu pressupost. Què és això d'aquests paios agafen els diners i els envien a Ucraïna per armes? No. I llavors s'hi ha oposat. El seu argument ha sigut aquest. No pot ser, perquè això afectarà el valor de la moneda, però en el fons hi ha l'altre component de dir, escolta, però què és això? I això és el que està passant. I ara, en Merz, el canciller alemany, que està dintre de la panda aquesta, que dic jo, de la panda de la guerra, aquest ha anat més lluny, perquè diu, no, és que no solament volem els interessos, volem anar agafant parts d'aquests $300.000 i també utilitzar-los per... el capital, eh? Sí, en el capital, i això ja supera lo insuperable. Clar, estem al món que estem, d'acord, però jo crec que s'està jugant amb l'ordre jurídic internacional, no? Que és molt lent, desgraciadament és molt lent, no? Perquè fixa't tu els temes també de Catalunya, amb aquests tribunals que triguen, però es va coent. Deixem aquí avui, Alfons, molt interessant, perquè la majoria de mortals, un dia llegim aquest titular o el veiem a la televisió, no? La Unió Europea i el G7 o el G8, el que sigui, no? Congelen els fons, no? Com a mesura de pressió i tal, però fixa't, no? Què és el que hi ha darrere d'això, no? Clar. Que és una decisió segurament no meditada, molt propagandística, no ho és, amb riscos, no? Propagandista ho és. No, clar. I amb riscos... riscos sí, riscos que afecten, no? Riscos jurídics tots. Però el titular ja te l'has menjat, no? I la sensació que estem fent tot, no? I més contra la Federació Russa, no? En aquest cas. També no em puc ni imaginar què passaria si això passés als Estats Units, per exemple. No? Aquest envia ràpidament els F-16. No, per això és aquesta aquestes lectures a vegades esbiaixades, no? Condicionades per allò que sempre diem, el mainstream, no? I allò que sembla que sigui el que hagis de pensar. També superinteressant anar als orígens del personatge, no? Que interessants són les biografies dels personatges que després es prenen un lloc a la història, t'agradarà o no, però allà està, no? Sí, perquè conformen la personalitat. Estic veient a Vladimir Putin, això l'he vist algunes vegades en imatges fent judo, això l'han mostrat, ell s'ha mostrat. Sí, suposo, m'imagino. Vinga, la setmana que ve hi tornem, i si ens voleu trobar, doncs ja ho sabeu que dijous hi haurà un nou capítol dels Irreductibles. Que vagi bé. Adéu-siau.